Com ja sabeu, abans de començar hem d'escalfar el cos i la veu. En aquest cas, anem a la dutxa. Ah, però jo ja vinc dutxada de casa. Jo no. Una dutxa que ens servirà per activar el cos i entrar en calor. Vinga, ens freguem tot el cos, molt fort, per despertar tots els músculs. Podem aprofitar per escalfar la veu. Pots col·laborar amb els companys i companyes per fregar-se aquelles parts més difícils d'arribar. Glòria, encara no s'ha acabat, espera. Glòria.